Bueno, bona nit a totes i tots. És un plaer estar així esta nit compartint-la amb tots vosaltres. Està encesa de l'arbre que simbolitza la plegada del Nadal. En primer lloc vaig agrair als xiquets del cor de Sant Bernat el estar així, el cantar-nos i el fer esta festa molt bonica. Sou vosaltres els protagonistes d'esta festa. Gràcies, Enrico. Després, pues com he dit, és un plaer que estiguem així tots sense mascaretes, deixant darrere 3 anys. Això què ho encensa? El directe. Vinga, 3 anys de patiment, mira com vegem les cares, les sonrises, i vaig explicar-vos un poquet el per què hem plantat enguany este arbre. Este arbre és un arbre fort que simbolitza això, la fortalea de tots els carletins i carletines. És un arbre alt que ens indica que tots podem aplegar allà on ens proposem, i és un arbre en unes golosines per als xiquets i significa la felicitat. Este és el motiu perquè hem elegit aquest arbre per a una ocasió tan especial com enguany, que tots recuperem la nostra vida. I ara vaig a dirigir-me als més menuts perquè m'han apuntat els meus companys molts actes, a veure si no m'he oblidat ningú. Ara en acabar, quan jo acabe de felicitar-vos i de dir-vos unes parauletes, ells continuaran cantant. No vull que se n'aneu i que s'espereu tots, que ells continuaran en la seva actuació. El dia 24 a les 10 del matí, a Sinesta Plaça, es visitarà el Pare Noel i tindreu tots una gran festa. Teniu que acudir, esteu tots convidats. El dia 31 es faran les campanades en la porta de la iglesia en una actuació per als més menuts per celebrar l'avinguda del 2023. I com no, el dia 5 serà la cabalgata dels Reis, que també eixirà com sempre per el pont i anirà a parar al camp de futbol perquè tots la puguem disfrutar allí. Què més vull dir-vos? Que en acabar, les personetes, els xiquets i les xiquetes del cor passaran ahí dins de l'Ajuntament i es donarem un record en agraïment en l'estar ací i en haver-nos cantat tan bonico esta nit. I després tots els menuts també podran passar i tindran, pues això, unes xutxes, com l'arbre. Ja vos he entretingut un ratet. Desitjar-vos que és Nadal, sigueu molt feliços, que es disfruteu, que siguen inolvidables i donar la benvinguda al 2023. Que se complisquen tots els vostres somnis, les vostres il·lusions i que tinguem tots un objectiu comú, que és fer una societat carletina millor i un carlet millor. Feliç. Ara sí que volen que comence. Si vos sembla bé, anem a comptar cap arrere. Del 5 cap arrere, va, i s'encendran les llums de l'arbre. 5, 4, 3, 2, 1, ja! Pues com tu bé dius, és un any especial, són 3 anys que hem estat patint la pandèmia. Sí que és cert que tots els anys hem posat l'arbre, que s'ha acudit a esta plaça, però no ha sigut com avui, que hem pogut veure-nos les cares, el somriure, la felicitat dels iaios, de les mares, dels xiquets, i això se té que disfrutar. I enguany hem volgut fer un poquet més especial, com jo he dit en la presentació, algo que simbolitza pues, la grandea i sobretot, vaig a canviar les paraules ara, la grandea de la vida, que és el que representa este arbre. Bueno, i la idea de portar al coro infantil, com va sorgir aquesta idea?
Està venint molts anys, ja no t'he de dir els anys que puc estar venint, però el cor de Sant Bernat, a més és molt reconegut i actua en molts llocs i a més té molts premis, ve tots els anys a acompanyar-nos. I a més, com heu vist, amenitza la festa i ells són l'espírit i el cor de xiquets. I els protagonistes realment d'aquest dia. Sí, així és, i venen pues, acompanyats, com he dit, dels seus pares, de les seues mares, dels seus iaios, de les seues iaies, dels amiguets, a més, pues, moltes persones que acudeixen a posta a veure esta encesa de llums, que avui ha sigut d'una manera extraordinària. Lola, per finalitzar, voldries llançar algun missatge des d'aquest arbre de Nadal gegantesc a les portes del consistori? Pues el millor missatge que puc desitjar és, primer, que tot el món gaudisca d'uns Nadals, d'unes festes nadalenques en família. Tots sabem el que és la festa, el que simbolitza en si els dies de Nadal, els records del passat, el repàs per el present i la il·lusió per el futur. I això és la realitat, són festes molt entranyables, que te juntes en les amistats que de veres estimes, en la família. I sí que és cert que ve de la religió catòlica, però que jo crec que tot el món, siga de la religió que siga, gaudeix d'aquestes festes, està esperant-les per el fet que jo acabo de dir, són unes festes molt entranyables de família. I ja posats que me prestes el micro, pues res, desitjar a tot el món un feliç 2023 i sobretot vaig a desitjar salut per a tots. Perquè tenint salut crec que ho tenim tot. Lo de més ja ho hem de fer nosaltres en el dia a dia i fent camí. Doncs Lola, ens unim nosaltres a aquestes felicitacions, desitgem des de Grup Televisió uns bons Nadals i sobretot una bona entrada al 2023. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos en esta nit. Gràcies.